restes arqueològiques de la nostra ciutat n'hi ha moltes i estan ben detallades i força ben documentades, perquè ja fa temps es va fer una cosa que se'n diu el programa d'arqueologia urbana, que està només fent així, te'n diria unes quantes. D'entrada, d'època romana. La ciutat romana d'Auso és una ciutat importantíssima. Pensa que a tota la península ibèrica només hi ha 3 ciutats en les quals es conserva el temple, i una és Vic. Les adoberies, un projecte de recerca arqueològica, crec que no s'hi ha fet mai, no sé si s'han fet algunes cosetes puntuals, però és un dels llocs que segur que hi trobaríem encara les bases medievals. Ja fa molt temps, i em sembla, segons m'has dit, també hi ha altra gent que hi pensa, però jo aquí hi veig un barri de les Halles de París, hi veig un barri antic artesà, hi veuria una de les adoberies posada a una part com a centre d'interpretació, però sobretot el que veuria és un barri viu i una mica allò bohemi, terrassetes, cafès, alguna sala d'exposicions, algun pis per músics, per estudiants, alguna sala de ballet, poder, un barri on es pogués vigilar bé què s'hi posa. Tan sols reconèixer la ciutat romana, que ens portaria feina historiogràfica i no gaire remodelació de la ciutat, jo penso que seria un punt importantíssim per revitalitzar la cultura de la ciutat de Vic, perquè un passat romà com el de Vic penso que cal reivindicar-lo, perquè explica molta de la tradició cultural posterior, el bisbat, les primeres èpoques difícils. Si de seguida com una persona que diu què haig de fer si vull fer obres, se li explica que tindrà una recerca arqueològica, de la mateixa manera que no li sap greu, suposo que sí, però no li sap pas greu rascar-se la butxaca pel projecte arquitectònic. Quan jo tinc uns convidats a Vic, el primer que faig és anar-los a ensenyar el temple romà. I a veure, jo al temple romà hi vaig jo perquè soc historiadora, però no soc l'única que hi vaig, i anem tots els biguetans a ensenyar el temple romà a la primera visita que tenim. Des del CIAL el que també volem últimament, també el que intentem és això, fer visible la realitat arqueològica, fer-nos també com a centre on facilitar el coneixement de les restes arqueològiques del nostre ric patrimoni arqueològic, a nivell no de ciutat només, sinó comarcal. A la nostra generació també ens falta una mica aquesta sensibilitat de dir, a veure, la història és per a les generacions futures. Com seria ara Vic sense temple, amb un bloc de pisos allà?